Estem preparats per a posar de l'amunt de la taula l'edició número 13 de la cursa de la dona de Gandia. Han d'anotar en la seva agenda eh, aquesta jornada, 29 de març eh, la zona zero, per dir alguna manera, serà les esclaves. És l'escenari habitual del punt de sortida i d'arribada d'aquesta cursa de la dona. Per a fomentar dos objectius, fomentar l'esport entre les dones i també eh, contribuir a alguna causa solidària, que guany serà eh, per ajudar a la investigació sobre l'esclerosi múltiple. Però volen saber com apuntar-se, quan apuntar-se, a on apuntar-se, eh, quin és el comboi que ens arriba en guany i, sobretot, la imatge, perquè amb nosaltres eh, l'autora del cartell d'enguany de la cursa de la dona, és edició número 13, Amanda Cerdà. Amanda, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, eh, il·lustradora, suposa que satisfeta amb el, amb el resultat, perquè m'han dit que, que està tenint molt bona acollida la, la teua imatge. Sí, la veritat és que estic molt contenta i, bueno, eh, la veritat és que és la primera vegada que, que participe en la creació d'un cartell ah. en una cosa tan important no, com és la cursa de la dona que, que, bueno, que participe tots els anys i estic molt, molt contenta perquè és veritat que està tenint molt bona bueno, acollida al cartell i... Molta responsabilitat i ho has encertat. I suposo que una de les persones que està, estarà encantadíssima amb aquesta imatge de la cursa de la dona és eh, Lídia Balada. Molt bona vesprada. Bona vesprada. Lídia Balada, gestora esportiva del Club Atletisme Safor Teica. Ho deia jo, eh, no és una mentira, que el cartell que veiem ara mateix està tenint molt d'èxit, agrada, agrada a la gent. Sí, la veritat és que eh, feia ja uns anys que anàvem canviant una miqueta l'estil de, de, del cartell. Eh, l'any passat va ser també una mescla entre una fotografia, disseny, sí. l'any anterior també i aquest any volíem tornar pues, a això, a, la, a, una il·lustració i, sí. i la veritat és que coneixent Amanda, sent de Gandia també, va ser la, la primera opció i pensem que molt ben, molt ben escollida. Sí, perquè a més, eh, Amanda, comentem, eh, tu eres il·lustradora, l'autora del, del cartell, però que quede ben clar que tu també, a part d'això, eres corredora de la Cursa de la Dona de, de Gandia, no? Exactament, farà uns sis anys que participa amb ma mare i amb amigues uh -huh. i ja s'ha fet com una tradició, no? Ja és com, bueno, arriba el, el mes de març-abril i n'hi ha que fer la Cursa de la Dona, per suposat. Sí, sí, sí. pues, ara, ara en parlarem un poc de quina és la imatge, el que volia reflectir i com ha sorgit aquest catè, però eh, la, el primer que ha de tenir la gent clar, Lídia, és que ja es pot apuntar, ja es pot inscriure i n'hi ha una pàgina web però n'hi ha diferents punts per, a, per apuntar-se, no? Això, sí, des del passat dilluns 20 de gener estan les inscripcions obertes a 6 euros actualment, eh, fins al dia 18 de març, que pujarà el preu, i es poden inscriure, com sempre, als punts d'inscripció físics a Gandia, Ondara, Dènia, a Cullera, a Sueca, a Tavernes... Intentem ficar-ho el més fàcil possible. Eh, sí. També des de l'Ajuntament de Beniar des de l'Associació de Dones, també poden inscriure's allí totes les dones, també a l'Ajuntament de Benirredrà... Eh, amos de les dones de Bell Reward, la veritat és que, com sempre, té molt bona acollida, estem molt agraïts a tota la gent que, que d'una forma o d'una altra col·labora amb, amb l'organització de la Cursa de la Dona Vicky Foods, mm. i com no, des de la nostra pàgina web, www.cursadeladonagandia.com ah, Allà està tota la, la informació. Eh, hem de dir que eh, n'hi ha diversos premis, tant de caràcter eh, categoria individual com, com per equips que n'hi ha moltes això possibilitats és, això és. De, de tindre una, sí. un reconeixement. Això. Pues sí, la veritat és que eh, a la cursa es pot participar de manera individual i si no, mm. per equips. Pues un equip de dos germanes, de tres germanes, de mare i filla, de iaia, mare i neta, de nora i sogra, també. Així tinc la nota. Le, dues cunyaes, sí, sí, eh, sí, sí. tia i sobrina. Tamé, tamé. És a dir, que així... La família s'ha de portar bé, a perquè això, han de sí. córrer totes <laughs> Al mig, juntes. Almenys en eix momentet han de portar-se bé i arribar a la meta juntes. Eh, I en ese dia eh, hi haurà un color que és el blau turquesa en guai, no? Això, és, Això també sí. feu partícips a, a la gent que participa sí. per a que triï el, el color. Això, sí, la veritat és que normalment sempre sobre el mes de gener fiquem tres colors a les xarxes socials, a Facebook, on mm -hmm. quasi sempre la gent, al final, quasi que, que coneixem més informació des de les xarxes socials que des sí. de la pròpia web, però bueno. I fem la votació a Facebook i este any estava el color groc, el color blanc i el color turquesa, i va així. Mm -hmm el color turquesa. Bueno, no sé si te la samarreta, la tenien per per así. Sí, ací. sí que la tenien, eh, la está teniu, el color. vale, vale. Pero crec que hi falta algo, no? Ah, això, això. Este és es el color de la samarreta oficial de la cursa de la dona Vicky Foods per, a, per al 2020. És es la camiseta, la samarreta tècnica. Ah, això és, aquesta és es la samarreta oficial de la cursa. Evidentment, no no és que no tindrà cap disseny, sinó que encara està està pensant-se dinxerir ser... ah, Això És És o sea, sí, sí. es la samarreta neta. Eh, això eh, és, el color, el color. Amanda, mm, alguna pista? De moment encara no podem dir res. Estem treballant, estem treballant. Estem treballant en ello. Per davant, per darrere, pel costat, eh, en, en, en la mànega... Bueno, la idea és es que vaig a per davant i per darrere. Ajá. Fins ahí Ajá. podem dir. Vale. No, falta que insistis, no? No vas a dir res. Bueno, eh, jo suposo, i a més, hem de dir, aquesta és es la samarreta tècnica. Eh, jo us mostrava, fa al començar aquest test de magazine, eh, una bolsa i una samarreta perquè és tant l'èxit que comentaven que té el, la imatge que ha creat eh, Amanda que heu decidit sí. fer bolses i samarretes de cotó, tant una com l'altra. Sí, la veritat és que al final pues això, la imatge d'este de, any ha, ha agradat moltíssim i hem, i hem decidit fer aquestes bolsetes de cotó, la samarreta també de Has ah, cotó. Si vols una miqueta sí, que el nostre vale. company Paco sí. eh, l'agafe tranquil·lament. Esta, Esta és bolsa de, de cotó, ¿no? La bolsa de cotó, que pues bueno, això vam, vam decidir i la samarreta també, que com la imatge estava agradant molt, al final també ja no sol és lluir eixa samarreta tècnica una miqueta més esportiva, la samarreta oficial de la cursa, sinó sí. que també podíem ficar a, a la venda pues la, la bossa de cotó, la samarreta, la pulsereta que comentaves abans, uh -huh. tant a, a la nostra seu, a l'Avinguda del Grau, al costat del Col·legi ABC, tots els dies ah. de dilluns a divendres, de 5 i mitja a 7 i mitja, també alguns punts d'inscripció oficials també les tenen a la venda, la bosseta de cotó està a 3 euros i la samarreta a 8 euros, les pulseretes fetes per Asmissaf també a 3 euros uh -huh. i també eh, la nostra web de, de la Cusa de la Dona per a, per a, de manera online per a poder-les comprar. Ah. Uh -huh. Així veiem la, la, el que és la, la pulsera, està confeccionada per Asmissaf, Associació de Persones amb Diversitat Funcional de Caràcter Intel·lectual. Eh, I ja hem de dir que el, el que es recapte amb la venda de les polseres, anirà directament a la mateixa ASVISAF, no? Sí, la veritat és que és una col·laboració amb ells, que sempre hem tingut eh, una, un molt bon tracte amb ells, hem volgut este any fer les polseres, també les, les plaques estan fetes per Bronces Jordà, que també mm. és el, el creador dels trofeus de la cursa de sí. la dona, i al final, doncs pues, bueno, una altra mm. manera de, de col·laborar amb la cursa. Eh veiem en aquest cas, Amanda, si parlem d'aquesta imatge, eh, que així tenim la, la samarreta, aquesta imatge, mm, què és el que, el que volies? Perquè estem parlant, eh, veiem una dona eh, que està assenyant se el, el cor, quin és el missatge que volies eh, llançar? Bueno, té un doble significat, no? Eh, en, primer, mm, en primer lloc tenim que, bueno, quan vaig parlar amb Lídia per elaborar la, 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 el cartell de la, de la cursa, sí. jo ja sabia quin era el color de, de la samarreta, bueno, ja ho sabíem perquè havien ja triat les dones en, en Facebook. I vaig voler en primer lloc que la samarreta que portara la, la xica del cartell fora del mateix color que anaven a lluir elles el dia de la cursa. Per què? Perquè es relacionara 100% en què era de la cursa exactament. En segon lloc, com tu has dit, eh, és una, una xica eh, eh senyalant el cor, té una doble, un doble significat. En primer lloc, el cor és l'òrgan del cos que es, es relaciona directament amb la salut, no? una miqueta, diguem, relacionat directament amb l'esport. Eh, I en segon lloc, és el cor, mm, bueno, per a mi i per a tots en general, suposa, és l'òrgan de, la de les emocions, no? del sentiment. Deixa emoció que, que crea participar en la cursa amb les amigues, amb la família, amb, amb totes les dones que tens al voltant, no? que és una emoció enorme. Per això sempre dic que és, per a mi és un honor que m'hagin triat no? per a fer aquest cartell perquè no m'he no que explicar quina eren les emocions que se sentien al participar perquè jo ho he, ho he viscut durant molts anys. Eh, clar, eh, que millor no que que una dona que ha participat que sap lo, el sentiment que suposa estar eh, eh en esa marea de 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 participants aquest dia, en este cas el 29 de març, que que ha aconseguit no, arribar directe al al missatge. Això és sí, la veritat, és que eh moltes vegades nosaltres intentem en paraules explicar el que sento eixe dia, la festa de l'esport i les dones, que diem, i sí que és veritat que al final jo també he corregut moltes voltes aquesta cursa, també l'ha fet amb ma mare i amb les amigues mm. i la veritat és que el passar per meta, tant a l'eixida com quan arribes a la meta és una satisfacció estàs contenta, és igual si la fas corrents, caminant, sí. si la fas més ràpid o més lento, si el sols anar pels carrers de Gandia, ven de la gent que justament està... La gent que no està fent-la està parada en els bars sí. esmorzant, te saluden, animen, les xarangues, les batucades, les discomòbils, els punts d'animació... La veritat és que és una emoció molt bonica i, i, i al final és això, el que comentava Amanda, que, que quan, quan li vam comentar de, de fer el cartell oficial, al final ella sabia que volíem reflectir en aquest cartell. Sí. Eh, estem parlant d'un circuit urbà, eh, que és la tradició de la cursa de la dona. Crec que són 5,9 quilòmetres que t'escorreran per, per alguns carrers de Gandia i Vienirredrà. No? També és, està prevista a les 11 del matí eh, des de l'Avinguda de les Esclaves i la, la meta, la punta rival, serà el mateix punt. Clar, eh, de nou, entrenaments gratuïts, a partir d'allà, des del sí. pròxim diumenge, no? Sí, sí, sí. I són sí diversos punts que, i moltes això sessions. És. Volia recordar que totes estirem molt atentes perquè el diumenge 29 de març ah canvia l'hora. Ah, per favor, sí. molt important. <laughs> si, normalment ara ja la gent moltes voltes no utilitza rellotge i soles és l'alarma del mòbil, però sí. i canvia automàticament totes molt atentes, per favor, que canvia l'hora, que no ah, arribi ningú. S'avança o retrasa? No, m no me'n recordo mai si en aquest cas eh, s'adelanta. Sí. Es Paco es diu eh, que s'avança. Sí, per tant, sí, sí. Eh, si s'avança, eh, l'únic que podrien... Eh, jo no m'acreix mai en el tema de, de l'hora. Però que estiguin bueno, pendents, que, vendes, que canvien aquesta del dissabte al sí, diumenge, sí, sí. que canvien l'hora conforme per toca, Això eh, que no es confien que el mòbil canvia automàticament, i a les 11, a les 11 de la nova hora d'aquesta nova sí, època sí, de, sí, sí, de l'any. Sí. Sí Entrenaments que comencen ah, és, gratuïts, sí. que queda molt això clar. És. La veritat, com sempre intentem explicar, l'objectiu de la cursa de la dona és fomentar l'esport entre les dones. Mm. Des del de, des de Club Atletisme Sa Forteica eh, es va decidir ja fa pues, 13 anys que al final eh, sempre anaven a les curses i es quedaven les dones fora tenint cura dels xiquets, animant, i al final van dir anem a fer una festa per elles, anem a fer que elles siguin les protagonistes a eixe dia. I la veritat és que és això, des de fa molts anys es fa la cursa per a fomentar l'esport entre les dones, aquestes dones que potser no eixen tots els dies a fer esport, no tenen la companyia i no volen anar a soles, no tenen sí. temps per, per la feina, els xiquets, les tasques, i al final intentem que no sols sigui eixe dia, el dia 29 de març, sinó que abans comence la cursa de la dona de, de Gandia. I la veritat és els entrenaments gratuïts pensem que és una bona imatge de, de la necessitat que hi ha de les dones de fer exercici, de fer esport, de tindre aquest poc temps per a poder dedicar a, a si mateixes perquè al final ja no és dedicar-li a l'esport, és dedicar-li a si mateixes i aquest sí. diumenge al Parc Joan Fuster enfront de la Guàrdia Civil sí. comencen els entrenaments gratuïts amb Miguel Ángel García, ah. com tots els anys, que estan totes encantadíssimes perquè Fa uns entrenaments molt divertits, molts aments. Sí. Eh, hem de en, recordar enganxa. Sí, sí, sí. Hem de recordar que no és anar sols a córrer. Els entrenaments gratuïts no són Arribeu així i comenceu a córrer i d'ací un ratet ens parlem. Exercicis de tot tipus. Això és, sí, la veritat és que són molt variats. Tenim entrenaments gratuïts a Gandia, tenim entrenament a Benirredrà, tenim a Villalonga, dins del centre d'innovació de Vicky Foods, com a uh -huh. patrocinador este any. Tenim també a Tavernes de la Vall Digna i, i també a Oliva. Oliva. Sí, uh -huh. sí, sí. La veritat és que moltes novetats i, i estos entrenaments este any tindran molt de comboi, que diem nosaltres, per a la cursa. El comboi, per anar a calfar motos i sí, mai, sí, mai sí, millor dir, sí. perquè, que quede ben clar, encara que, que vagis caminant, si has calfat una miqueta, aquestes eh, setmanes prèvies, millor que millor. Eh, tu solies acudir als entrenaments gratuïts? Eh, no, perquè estic, estava estudiant fora ah. i després treballant fora. Estic en Gandia de nou des de farà mig any. Ah. Però, bueno, aquest any aniré, aniré a segur, a segur. No, hi ha excusa, no hi ha excusa. No hi excusa. Eh, Amanda, tu eres llicenciada en Belles eh, eh, i tens un màster en conservació del patrimoni artístic. Eh, disfrutes del teu, eh, del teu treball? I per què il·lustració este, Eh, perquè tu estàs il·lustradora. És a dir, el present en qualitat i tu m'has dit il·lustradora. Per què la, la il·lustració? Bé, bueno, eh, com bé has dit, realment jo em vaig especialitzar en conservació i restauració del patrimoni i he estat treballant d'això durant els últims cinc anys però la rama artística, diguem, no? perquè restauració és una miqueta més tècnic, una miqueta més científic, mm, sí. la rama artística, la, la ben artística no s'ha perd mai. I bueno, ha sigut simplement pues, el continuar pintant, dibuixant, i fins que he trobat una miqueta ja amb el meu estil, no? Ah. que és la il·lustració. Realment, els artistes al final cadascú pinta d'una forma, amb uns materials, i jo he trobat la il·lustració que és el, amb el que me sent més còmoda i el que m'agrada no? expressar com expressar lo, el que vull dir ha sigut la il·lustració amb el que, amb el que m'he sentit més, més còmoda. Perfecte, doncs pues hem de posar el punt final, eh, si vols aprofitar el dia per animar a la gent Això que no perga temps, eh, que s'inscriga, que vagi al centre més gratuïts, eh, que forme part d'aquest comboi que suposa la cursa de la dona. No? Sí, la veritat és que sí. Que no esperi no el últim dia per a per a inscriure's, sí, sí, sí. per favor, aneu, inscriviu-vos, sabeu que al final participareu perquè vos ho heu passar molt bé sempre tots els anys que ho heu fet i no res. Vos esperem ja este diumenge en el primer entrenament gratuït. Premis, que hi ha premis per a tots. També. Eh, el que és eh, de forma individual, hi ha eh, sis categories. L'absoluta, que són totes eh, les participants, major de 50 anys, major de 60, major de 70, menors de 15 i locals. Després també hi ha categories eh, per equips. Així hi ha varietat absoluta. Dues germanes, tres germanes, mare i filla, mare i dues filles, la iaia, mare i neta, sogra i nora, dues cunyades i tia i sobrina. La qüestió és estar allí, el dia 29 de març, eh, des de primera hora del matí, en aquesta zona de, de les esclaves, que és el punt de sortida i d'arribada d'aquesta edició número 13 de la cursa de la dona si no passa res, divendres que ve eh, tornarem a parlar, eh, però anem a enfocar la cursa de la dona des de la vessant, aquesta part solidària, eh, tindrem a ser un representant d'aquesta unitat mèdica de l'Hospital La Fe de, de València, que treballen i de valent eh, al voltant per a, per a millorar la qualitat de vida de les persones que pateixen esclerosi múltiple, que és eh, en l'equip en el qual vosaltres, la cursa de la dona, de la dona s'ha fixat en aquesta edició número, número 13 eh recordar la web que teniu algun dubte 3bw cursadeladonagandia.com. Ahí està tot. Sí. Manda eh, Lidia, moltíssimes gràcies eh i continuem parlant i el dia 29 de març es veiem allí totes i tots. Perfecte. Gràcies. Moltes gràcies. gràcies. Per a la nostra part, no res més. Este ha estat un poc bé la, la primera xerradeta que he fet en aquest test de magassí a Deleuzefort per a, a acostar-los tota la informació que necessiten sobre la cursa de la dona, que tindrà lloc a Gandia este pròxim dia 29 de març, eh, que és la cursa popular més multitudinària que se celebra, que té lloc en l'àmbit comarcal. Però aquesta part no res més, posem el punt i seguit perquè ara anem a fer una illada, una visita ràpida del que hem aconseguit entrevistes en eixa segona, d'esta segona edició la segona fira de Mercat Gandia que està dedicada a les mascotes i després el racó de la cultura Fins al pròxim magassí Una vegada més acudim a la cita en Fira Mercat Gandia, sí en la plaça Prado, des de d'avui divendres i fins a diumenge. Recorden, perquè Fira Mercat Gandia també, en aquesta segona edició, obri diumenges pel matí i arranca la fira dedicada a les mascotes. I nosaltres volem conèixer al detall tota l'oferta que hi ha en aquest espai i que millor que ens doni tota la informació el regidor de Polítiques Econòmiques i Comerç, Ferran Martínez. Estem de nou. Com va la la fira? Arranca a Montpeu, no? Bon bon dia, sí, eh, magnífic. La veritat és que estrenem una nova faceta de la de la fira. No havíem fet cap relacionada amb les mascotes, és la primera i la veritat és que té molt bona pinta, no? És a dir, eh, tenim una varietat enorme de de viant, finalment crec que són 18 expositors i te podem trobar des de botigues eh relacionades en l'alimentació, en tot tipus d'utensilis per a mascotes, adiestrament, mm. eh, perruqueries canines, o sigui, hi ha de tot. És a dir, sí. com podeu observar, si pegueu una volta, i com no pot ser menys, tampoc, eh, incloguem... Eh, a quatre protectores de la SAFOR que, que, ens, que ens informaran de, de les activitats que desenvolupen i especialment en el tema de l'adopció mm. i, i el patinatge, que és una de les qüestions que tenia molt d'interès en, en donar-li rellevància, també. Mm. Bueno, veiem que aquest sector del comerç de dedicat a les mascotes està, sí, més que representat, eh, dèiem, abans dels de expositors, de mar recordar, perquè hi ha diverses demostracions, com per exemple, de MAPEL Mati a les mitja Unitat Canina, Policia Local sí, Gandia, Recerca i Rescat, eh, després eh, també es parlarà d'agilitat i competició, és a dir, que sí, hi ha molta activitat, la gent eh, pot estar durant tot el matí, tota la vesprada, que sí trobarà activitat eh, eh, interessant. Eh, Bàsicament hi ha cinc eh, demostracions que es fan, òbviament, en, en l'exterior, en la plaça. Sí. Eh, els horaris són 11.30 i 12.30 del matí del dissabte i del diumenge i demà dissabte també per la nit, el, bueno, nit el, crec que recorda que era a les 6 a les 6 de, a les 6. de la l'esprat, i, i van demostracions des de la, la, la unitat canina, com dius tu molt bé, de la de policia local de Gandia, que fa una demostració de recerca eh, i després tens altres qüestions relacionades en, general en l'educació canina, sí, no? I... eh, de tenir pautes de comportament i tal. I després, paral·lament, a les, a, per, per la, per la a les 7 i mitja dins, tenim dos xerrades molt interessants, una relacionada amb, la, en perruqueria i les cures bàsiques de perruqueria mm. i l'altra en alimentació crua, eh? Ah. com funciona, és molt interessant, de veritat. Mm. Jo crec que, efectivament, Quasi, quasi que uno pot vindre i passar el dia, sí, sí. si vol, no? de la varietat d'activitats que tenim i d'oferta que hi ha, també, òbviament. Sí. Molt bé, Ferran, moltes gràcies i anem a aprofitar aquest passeig per a visitar algun expositor. Gràcies. Molt bé, gràcies, gràcies per vindre. Seguim en aquesta fira dedicada a les mascotes. Anem a visitar algun dels expositors i, per exemple, Mafre també està present en esta fira dedicada a les mascotes i anem a parlar amb Fede Tormo, que és eh, del Departament Comercial de Mafre. Fede, bona vesprada. Bona vesprada, què tal? Bueno, Havíeu d'estar així perquè és important no?, que el nostre animal de companyia estigui assegurat. Sí, és important i, a més, per diversos motius. El principal és perquè en Mafre creiem que la mascota és un més de la família. Sí. Principalment perquè ens encarreguem de tot el que envolta els cuidados de l'animalet, el tema d'assistència veterinària, en cas d'accident poder-lo dur, en cas d'enfermetat també... A part, eh, imagines que doncs, l'animalet és perd, eh, ens fem càrrec inclús de la publicitat que puguem eh, col·locar en ràdio, en teles, ajudem per a trobar la mascota, Uh, i hi algun tipus de, de conflicte no? entre animals també és important. Correcte, a part de uh, l'assegurança de l'animal, pues, cobrim el que puga ocasionar-li al propietari, al propietari o assegurat de, de, uh, de l'animalet. En aquest cas, la responsabilitat civil, que és importantíssim, sobretot per als perdó, és gossos de raça perillosa, sí. pues, alguns su que poguerem ocasionar, nosaltres respondríem. A part, també, la defensa jurídica en cas de que hi hagués doncs, algun pleit doncs, que estigui eh, ocasionat per una cosa que hagués fet eh, la teva mascota. Responguem també. Ahir. Eh, jo no sé, Fede, també, el, per exemple, aquest dia eh, es va aprovar una ordenança municipal pel tema de gossos de, de raça perillosa. Això ha fet que augmente les assegurances que feu en MAFRE per al el, el gos, en aquest cas? Sí, sí que ha fet que augmenten les assegurances, entre tres coses, perquè, a part, com estàs comentant, l'ordenança obliga, d'alguna manera, a tindre la responsabilitat civil. Sí. A part d'això, el seguro que tinguem a en mafra, que sí que ho cobrís, és un seguro relativament molt econòmic front al capital que estem assegurant. Llavors la gent pues, sí que està animant-se i està contractant-lo. Doncs sí. pues a disfrutar de la Fira de les Mascotes. Gràcies, Fede. Gràcies a vosaltres. Que vagi bé. Seguim nosaltres a un altre expositor. Y ya están bellent, la perruquería también había de estar presente en esta fila de los Mascotes Y parlema MG, estilismo canino. Y así se acompañan Mónica del Blanco y Gloria Gil. Buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, os pillo con las manos en la masa, ¿no? Sí, felices aquí trabajando. Claro. Bueno, eh, es importante el tema del corte de pelo, porque hay muchas razas. Y yo creo que cada raza tiene su. Un técnico. poco su línea, ¿no? Sí, su técnica, eh, pues hay un montón de, de tipo de pelo, textura, entonces pues a cada animal hay que darle su, su mm. técnica adecuada para el mantenimiento y la salud del, ah. del pelo eh, y de yo la piel. Yo supongo también que, que eh, algún cliente ha llegado, quiero que a mi perro le, le hagas este corte. Y le habéis dicho, mira, no, te aconsejo que este no eh, por, por algunos motivos. Sí, sobre todo lo que quieren muchos es que se hagan muy cortitos para el verano. Sí. Y eso es un error muy grande ah. porque hay que proteger la piel de la, del animal. Entonces, pues claro. hay muchos cortes muy bonitos que se quedan muy cómodos para el cliente y muy cómodos para el animal mm. y, y para su salud, claro. Mm. Eh, es un trabajo gratificante. Mm. ¿O suelen dar problemas a algunos perros o se portan? Se suelen portar bien. Se suelen portar bien, pero la verdad es que como hacemos lo que nos apasiona, trabajamos con lo que queremos, con lo que nos gusta, entonces disfrutamos todos los días sí. con paciencia y sí. bueno. Disfrutar. Bueno, eh, para aquellas personas que están viendo la edición del magazine de dos de la vesprada que se apigen, que esta martes a vesprada de viernes a las siete y media ofreció una de las charradas que incluía esta fila eh, cures básicas de peluquería para los nuestros mascotas, ¿no? Sí. El tema lo que queremos es la importancia de cuidar eh, ya no solamente llevarlo a la peluquería sino el mantenimiento en casa sí. para que el animal esté acostumbrado a nosotras y esté acostumbrado y sobre todo para la salud mm. de la piel y del animal hay que cuidarlo es uno más de sí, la familia sí es uno más <laughs> sí, sí, bueno sí, muchís muchísimas gracias a Mónica y Gloria bien, y a seguir trabajando y disfrutando gracias gracias, gracias. Buenas tardes, Hasta luego. Y en esta fila també està present Wow wow que poden trobar la botiga en oliva. I és que así poden trobar el que necessiten per a la seua mascota. David Moratal, bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Bueno, uau Uau, així, el que deia jo, teniu tot el que puguem necessitar per a la mascota ho teniu, no?, en el, la vostra botiga. Sí, per, per, per descomptat, clar. Ja tenim més de 25 anys, 25 anys sí. d'experiència en el sector, en el que podràs trobar, per exemple, per a un xicotet rosegador, per a peixos, també tenim peixos, ah. eh, xicotetes i grans aus, i sobretot el punt fort el que tenim és el món del gosset i el gatet. Ah. i tenim diversificat de, de, molt, molt tipus de, bueno, de tot tipus de gènere, coses sí. en exclusiva i també presentem coses en exclusiva per a la fira, col·leccions de Ferrer que importen directament d'Itàlia i la veritat que bé, uh. és, és, un plaer estar aquí, ens ha convidat l'Ajuntament de Gandia a vindre i molt bé. Clar, en tots els anys d'experiència heu d'estar en aquesta fira. Moltes gràcies, deixem que continuï treballant perquè sempre hi ha que rematar sí. coses d'última últim, hora. Així n'és, no sí, vale, moltes, moltes gràcies. gràcies. Eh? Vinga. Pues ja sabem, M la Fira de les Mescotes, en esta segona edició de Fira Mercat Gandia, durant tot el cap de setmana, avui divendres, dissabte matí vesprada, important, recorden, diumenge també pel matí poden acostar-se per a disfrutar i si tenen una mascota en casa, des d'un gos, passant per un gat fins a un peix, així eh, trobaran tot el que necessiten, ja saben, Fira Mercat Gandia. Hola, bon dia a tots i a totes. I vosaltres direu, estem aquí a la biblioteca infantil, però què fa Lola vestida amb una capa? Pues vaig a contar-vos. Mireu, capes, el calze de les preguntes, barrets, pocions, baretes. Sabeu heu pensat de què estic parlant? Efectivament, del món de Harry Potter. N'hi ha tants seguidors dels llibres i de les pel·lícules de Harry Potter que hem decidit sumar-nos a una activitat que està fent-se a nivell mundial, la Harry Potter Book Night. Està fent-se a tots els llocs del món i nosaltres a Biblioteques de Gandia no podia ser menys. I en què consisteix aquesta activitat? Mireu, és una activitat en la que parlarem, preguntarem, jugarem a tot allò que apareix en els diferents llibres de Harry Potter. Però per a poder participar és superimportant acostar-vos a les vostres biblioteques i arreplegar un passaport a la Book Night de Harry Potter. Teniu que superar tres proves superimportants perquè es teniu que demostrar que en sabeu de Harry Potter, que sou uns verdaders aspirants a l'escola de Howard. La primera prova que teniu que superar són vindre i agafar del calze de les preguntes tres preguntes i contestar-les. Si les supereu, si les sabeu, nosaltres anirem segeixant amb uns segells superxulos de Harry Potter allò que heu contestat. Segona prova, l'elaboració d'una poció, però vull que una poció que siga super Harry Potteriana. Sabeu, els seguidors dels llibres de Harry Potter, que existeixen materials, elements, eh, plantes, encanteris... Vull que la feu lo més sorprenent possible. De fet, així tenim ja una poció que es va portar a ir una xiqueta, la poció de la invisibilitat. Algun pare es va preguntar, les teniu que provar? No, jo no vaig arriesgar-me a quedar-me invisible. Una vegada superem la segona prova, la tercera prova consisteix en enviar al WhatsApp de la biblioteca un xicotet vídeo on es expliqueu amb tot l'atretxo de Harry Potter que teniu a casa, que sé que és molt, amb la complicitat dels vostres pares, què és allò que més vos agrada dels llibres de Harry Potter o quin personatge vos agrada més de Harry Potter o quina casa de Harry Potter vos agrada més? Eu envieu. I amb això, amb aquestes proves superades, podrem estar en la llista de les persones que podran aspirar a vindre a fer aquesta activitat el dia 29, el dia 28, disculpeu, perquè n'hi ha si hi ha més xiques que places, tindrem que fer un sorteig. Però sols superar aquestes proves farà que s'ho passeu d'allò més bé. Així que, mags i magues, bruixes i bruixots, prepareu les vostres túniques, les vostres varetes, perquè les biblioteques vos estan esperant.